En el cas espanyol hi ha una circumscripció única. Jo crec que això no ajuda ni a la mobilització ni a entendre millor el paper que té el Parlament Europeu en l'impacte directe en la vida quotidiana de la gent. Reclamem, no només des d'un punt de vista de model de país i, per tant, de legitimitat històrica, si vols, i democràtica, una presència pròpia directa d'aquesta realitat que anomenem Catalunya, d'aquest país que anomenem Catalunya, o potser fins i tot es podria ampliar com a una opció alternativa a una opció molt més ampla, que és la Corona d'Aragó o els Països Catalans. En aquest sentit, crec que hauríem de tenir molt clar quin és aquest àmbit, però en qualsevol cas hi ha d'haver aquesta territorialització, hi ha d'haver aquesta possibilitat de poder sentir que els càrrecs electes al Parlament Europeu són càrrecs electes també des d'aquesta dinàmica de país, de sentiment, de tradició i, lògicament, de visió de política nacional. No hi pot haver una discriminació pel que fa a les diferents votacions. Insistim molt en que tan important és votar a les eleccions municipals com a les catalanes com a les europees. Per tant, no podem plantejar un dret en un nivell de votació i no en un altre. Les decisions que es prenen a Brussel·les són tan importants i afecten tant a la ciutadania que viu a Catalunya com les que es prenen al Congrés de Diputats, al Parlament de Catalunya o als ajuntaments. Per tant, des d'aquest punt de vista no hi pot haver cap discriminació. I a partir d'aquí també plantegem, lògicament hi ha un període d'adaptació, però no hi ha d'haver discriminacions. Tampoc entenem aquesta mena, de dualitat des del punt de vista de la reciprocitat. És a dir, només concedir el dret de vot a aquelles persones que també en el seu país d'origen ens permeten el dret de vot a nosaltres. Des d'aquest punt de vista entenem que no és una qüestió d'intercanvi de cromos,